Anem a veure com podem accedir al Google Calendar des de l'EquitHuman. Simplement apretant la data, dos clics, ens surt un calendari del mes, el mes anterior, el mes següent. Podem veure també tot l'any, marcat el dia d'avui. I si apretem dos clics a una data concret, podem anar directament a la data. Val. Si ho fem a l'any i apretem maig, se'ns anirà al maig.